Camarada, siempre adelante, cantemos el himno de la juventud, el himno que canta la España gigante. Y ahora no recuerdo qué ves, que no sé qué, de la juventud. La llum no és cap ésser viu, però quan la veus ho sembla. Una llum es va encendre en el meu cor. La pau serà nostra estàndard, no en dubteu pas i arriba. Des de la finestra del campanar de l'ermita de Sant Sebastià, una llum fa encès al capvespre i esdevé estrella de ponent. Enmig de la nit, com una cuca de llum, silenciosament brilla. Mira i abraça el poble que dorm davant seu. De puntetes passa entre les escletxes de les portes i les finestres i entre les cases per vetllar-nos el son. És llum de companyia i és... Si tu vols, sí, de llum. I seiem, i degustem, i dormim, i somiem, i ens desvetllem, i esperem, i ens desesperem, i ens trobem i ens perdem. I altra volta davant aquest misteri. I voldríem que no hi fos, voldríem controlar, voldríem ignorar, voldríem saber, tot i sabem que ens conviden a no saber ni quan, ni a on, ni com, ni el per què. Esgotades i amb la certesa de no saber, enmig d'aquest tragí intern, ens abandonem, descansant en la possibilitat de la incertesa. Comencem a entendre que no cal repicar amb força les campanes per celebrar cap gest heroica, perquè del que es tracta és de respirar al capvespre, de respirar al migdia, de respirar a l'albada, de respirar. I senzillament escoltar la música de la llum. Algú ha gosat cridar un bri de llum. I s'han desvetllat les ganes de crear i compartir una cultura arrelada al sentit de vida i de meravellar-nos cada capvespre contemplant allò, tot allò que fem possible en solitud compartida. Gronxa'm estel daurat, guia'm des d'aquí fins al cel. Gronxa'm estel daurat, guia'm
campanar. Llum interior. Llum especial. Llum acompanya. Llum sols. Llum tristos. Llum esperança. Llum alegria. Llum ens guia. Stop, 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 stop. Llum abans de donar llum. La llum abans de donar vida. La llum m'ajuda. L'esperança és una llum interior. La llum ens dona força per tirar endavant. Foscor és tenir una tempesta al cap que no deixa passar els raigs de sol. Llum, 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 llum. Aquest projecte va néixer en ple Covid, quan encara no podíem sortir de casa, al mes d'abril, maig, i aquí, passejant el gos entre boires, em va venir la intuïció de posar una llum aquí dalt al campanar de Sant Sebastià, que ho vam compartir juntament amb el Sant, que és l'home que cuida l'ermita. Jo li vaig explicar la meva idea, la meva inquietud, i ell em va ajudar a acabar-la de perfilar. I aleshores, doncs, amb l'ajuda de molta gent vostra, de padrins i de padrines, i amb l'ajuda, amb el consentiment del mossèn i de l'Ajuntament, vam posar aquest llum que ha il·luminat cada nit fins ara. Aleshores, a partir d'aquí, vam decidir fer un treball sobre la llum en temps de foscor. Qui vulgui es pot quedar a veure la posta de sol i tenim uns llums, uns fanalets de llum que els deixarem anar perquè siguin aquesta llum que voli i que ens passegi i travessi el nostre poble i travessi núvols i cels a tot l'univers. Moltíssimes gràcies per ser aquí i seguim.